Hola, què tal, amigues i amics? Soc Lluís Bronat, benvingudes, benvinguts una vegada més a Ioga a la Mar. Bueno, pues avui voldria treballar dos punts molt importants. Un és el que és el nostre aferrament, les nostres plantes d'espeus, l'arrelament d'espeus cap a terra. I un altre, bàsicament, seria la zona cervical. D'alguna manera és el tallo, així, la conjunció de les vèrtebres en el nostre crani, és el que ens ajuda també a deixar, a permetre que la irrigació del cervell cap als òrgans i dels òrgans cap al cervell és un punt molt, molt important també del nostre sistema parasimpàtic. Llavors, en aquests dies, en aquests temps en els que vivim tot el dia, passem moltes hores mirant ordinadors, mirant tablets, doncs hi ha molts problemes d'això, de migranya, problemes de falta de rec, en definitiva, cap al cervell, problemes de tensió en la zona cervical i així. Sí, que vaig a fer uns exercicis super, super, super coneguts també, que es fan en quasi totes les pràctiques físiques, ja siga de ioga, ja siga de manteniment, qualsevol exercici, que són molt suaus, però que conscientment ens trauen molts beneficis. Molt bé, com veieu, seiem, com hem parlat ja altres vegades, podem seure de diferents maneres, en les cames creuades, podem seure sobre un suport que ens permeta descansar el sòl pèlvic, podeu seure sobre una cadira, en qualsevol de les postures el que tractarem és de mantindre la pelvis, els isquions ben arrelats i la columna ben estirada de manera natural, ¿vale? Respetant les curves naturals, la curva lumbar, després la curva dorsal, després la curvatura també en la zona cervical, mantenint les curves naturals. Molt bé, llavors començarem com hem començat altres dies. Primer, trobant el contacte en el nostre cos, sentint observant com està el nostre vehicle avui. Recordeu que en la meva pràctica el que pretenc és compartir la idea de que el nostre vehicle és el nostre cos, la nostra ment, el que sentim, però que més enllà d'això, nosaltres som com una consciència que conduïs aquest vehicle. Entonces, primer observem el vehicle, anem a fer un viatge i observem les condicions com està el vehicle. Necessita combustible, necessita unflar les rodes, necessita oxigen, necessita més descans, que necessita, i entonces en funció d'això hauríem d'enfocar la pràctica. Llavors avui anem a observar un poquet com està la nostra respiració, que ens dona moltes pautes de com està també la nostra atenció i el nostre sistema nerviós. Quan fem la pràctica física posem un propòsit en la intenció, una intenció de per què volem fer aquesta pràctica, més enllà del benefici personal, també un benefici que siga un poquet més global, no? que ens englobe tots. Bé, comencem això, doncs manejant els ulls, ¿vale? Manejant lliurement els ulls, cap a un costat, cap a l'altre. Aquests dies compartint i parlant amb gent, que a vegades doncs, es connecta per a veure el programa i per a fer les pràctiques m'han dit que quan manegen els ulls senten sensacions com d'angúnia, de mareig. Tenim en compte que estem treballant les lateralitats, el nostre costat esquerre, el nostre costat dret, i combinant tot això per a trobar un equilibri entre els dos costats. A vegades tenim més tendència a un costat o l'altre, llavors quan fem això doncs, es pot generar un poquet de desequilibri perquè estem d'alguna manera descodificant allò que tenim molt programat en nosaltres. Molt bé, després el que faríem seria manejar la punta del nas, dibuixant el símbol d'infinit, sempre tenint consciència en que el moviment el fem des de la part alta de la nuca. Molt bé, després relaxaríem la boca, humidificant o banyant bé la boca, obrint bé la boca, traient la llengua. Molt bé, i ara vindríem al coll. Avui vaig a dedicar un poquet més d'atenció a lo del coll, el que he comentat. Vale. En el coll podem fer diferents moviments que ja conegueu. Per exemple, podem simplement sobre l'eix de la columna i anem a combinar-ho amb la respiració. Inspirem en el centre i exhalant girem barbeta per damunt del muscle dret. Exhala,
Relaxa bé el trapezi esquerre. Intenta mantindre els dos muscles mirant cap a davant. L'estirament en les clavícules. En pulmons buits, tornes cap al mig, inspires. I exhalant, portes la mirada per damunt del muscle esquerre. Intenta mantindre la relaxació en tot el cos. I que el gir es senca principalment en la zona cervical. Tornes en pulmons buits, al mig. Inspires per el nas, exhales per damunt del muscle dret. Tornes en pulmons buits, inspires en el mig, exhales mirant per damunt del muscle esquerre. Tornes al mig, inspires i ho repetim una vegada més per cada costat. Exhales, mirada per damunt del muscle dret. Tornes al mig, en pulmons buits. Inspires. Mirada per damunt del muscle esquerre, exhalant. I ara tornaríem al mig. El següent exercici, que també el coneixereu, ho haureu fet alguna vegada, simplement exhalant, inclinem el cap cap a la dreta, apropant l'orella dreta cap al muscle dret, intentant mantindre la mirada, el cap cap al front, que no caiga la mirada cap a terra, sinó una miqueta cap al front, relaxant el trapezi esquerre. I ahí podem mantindre tres respiracions o podem fer-ho de manera dinàmica, sempre sentint l'arrelament dels isquions cap a terra, la columna recta. Inspirant, tornaríem al mig, podem acompanyar-ho també en el moviment dels ulls, però no afegim massa detall, sinó al final perdem l'essència. Inclinem cap al costat esquerre, relaxem el muscle dret, podem mantenir tres respiracions. I ara tornaríem cap al mig. Podeu repetir, podeu repetir unes quantes vegades. Ho fem un poquet més complet. Ara portarem la mà dreta cap a l'orella esquerra. Portem el colze dret cap arrere. Relaxa el trapezi esquerre. I ara exhalant, inclines, portant l'orella dreta cap al muscle dret. Exhala. Fem un poquet d'acció en la mà dreta sobre l'orella esquerra. I observa, si la tendència és que el cap se'n va cap a baix, la mirada cap a baix, o si la podem ajustar mirant cap al front. I a l'inspirar molta suavitat tornem al mig, desfem i canviem. És la mà esquerra la que va cap a l'orella dreta, el colze esquerre se'n va cap arrere, relaxem el muscle i suaument inclinem cap al muscle esquerre, relaxant bé el trapezi dret. I ahí mantenim tres respiracions. I sempre tractant de relaxar el gest. Pots dibuixar un somriure. I tornem a poc al centre. Molt bé. Ara faríem cercles. Però cuidado quan fem els cercles, perquè n'hi ha persones que tenen problemes cervicals, entonces poden tindre alguna molèstia o algun mareig o inclús alguna lesió. Molt en compte. Primer, portarem la barbeta cap a l'externo i farem cercles en una direcció, sempre en la boca ben relaxada, perquè relaxi tota la zona del tendó central i mantenir el contacte de la barbeta amb l'esternón. Pots acompanyar-ho de la respiració, a l'inspirar cap arrere, a l'exhalar cap a davant. Molt conscient. Fas 4 o 5 girs cap a un costat i després canvies el sentit al costat contrari. I observant on hi ha alguna resistència, on hi ha alguna contractura, i podries treballar aquesta part amb més atenció, amb més dedicació. Molt bé, tornem al mig. I ara deixem la barbeta anar cap al pit. Una altra vegada, molta atenció. Si tens problemes cervicals, no t'ho recomano.
Però si tot està bé, sense cap hèrnia, problema cervical. Llavors el que farem és portar el cap cap al centre, inspirant, i a l'exhalar deixem caure el cap cap arrere, suaument, relaxant la boca, exhala. Ah, i pots fer aquest sospir, relaxant, sentint el moviment en el pit. Ah. I ara a poc tornes al mig, inspires i deixes caure la barbeta cap a l'esternón, exhalant. Inspirant, tornes en el cap cap al mig, pujant en la coroneta cap amunt i exhalant, relaxes la boca i deixes caure cap arrere en un sospir. Ah. Inspires, tornes al mig i exhalant, deixes caure la barbeta cap a l'esternón. Ho repeteixes una vegada més. Inspirant, tornes al mig. La coroneta creix, creix, creix. I exhalant, deixes caure el cap cap arrere. Oh. I tornes al mig, inspirant. I reprens el contacte en la respiració i en la postura. I ara, si teniu per ahí un drap tipo un fular, un pareo o alguna cosa així, podem treballar algun exercici més per a la zona del coll. Entonces, us deixo un moment que busqueu algo. Una corda és més delicat perquè ens podem rascar, però si tenim un pareo, per exemple, va molt bé, per exemple, fer aquests exercicis. Agafem els dos costats del pareo, del llençol, del fular, però algo que siga suau. I des d'ahir el que fem és mantenir la mirada cap al front, tirem del costat dret, per exemple, tirem del costat dret i deixem caure un poquet el cap cap a la dreta. Després tornem al centre, tirem del costat esquerre i deixem caure un poquet cap a l'esquerra. I tirem així, i anem combinant-ho. I troba el punt on tu has de col·locar perfectament el teu drap, el teu fular, perquè cada un té un poquet més la resistència en un lloc. Llavors tirem una altra vegada cap a un costat i vas jugant en aquest moviment i en la respiració. Alivia molt el que són les contractures cervicals. Molt bé, i anem jugant en això. Des d'ahir, de la mateixa manera, pots dedicar el temps que tu vulguis a fer-ho, Tens un recurs per a fer. Des d'ahir, deixes anar el cap cap arrere, mentre estires suaument en les mans, deixes furar cap avall i relaxes els muscles. També pots jugar una miqueta en el moviment cap a un costat o cap a l'altre. I un altre moviment que faríem seria pujar-lo un poquet més cap al crani, quasi ja tocant les vèrtebres que estan en contacte amb el crani, i des d'ahir tiraríem un poquet en les mans, en el fular cap a dalt, mentre deixem caure un poquet el cap cap arrere. I també menejant un costat i l'altre. I aquests exercicis van molt bé per a relaxar tota la zona del coll. Ara una altra vegada soltaríem, menejaríem la boca i així. Seguiríem en el treball dels muscles, val? Hem parlat com... Ja per anar adquirint una dinàmica en la pràctica, hem parlat de menejar els ulls, menejar la boca, menejar el nas des de la nuca, menejar el coll, i ara menejar els muscles per a desbloquejar la nostra diafragma clavicular. Menegem els muscles en rotacions àmplies cap avant i després cap arrere, donant-li llibertat de moviment en una direcció, en l'altra, de manera sempre creativa. Vale, pues ja tenim més o menys la nostra cintura escapular. Després, com sabeu, continuaríem en la pelvis, en els genolls, en els peus. Jo ara volia mostrar-vos alguna coseta més. Com vos he dit, volia treballar avui de lo que seria la nostra cintura escapular i un poquet lo que seria l'arrelament dels peus en terra. Hi ha un exercici, algo que podem fer, per exemple, avui en dia n'hi ha pilotes de tots els tipus per a més terapèutiques i tal, però una pilota de tennis, per exemple, podeu treballar el que seria
El nostre sistema nerviós finalitza en les palmes de les mans i en les plantes dels peus. Si nosaltres treballem un poquet el xafar la pilota, sentint el massatge en tota la planta del peu, tens que sentir en quina zona n'hi ha com més resistència o un poquet més de mal, i ahí pressiones en suavitat, respires ahí, i és com fer-te un massatge en tot el teu sistema, en tots els seus òrgans, que tenen un reflex en la planta dels peus. Val? No, es tracta de ser creatiu, donar-se la llibertat, per exemple, per a massatgear el que seria la base des dins dels peus, tota la planta del peu. I allà on sent que és la necessitat, et quedes, pressionant un poquet més, un poquet menys, i respirant, sempre respirant. I ho pots fer en un peu, ho pots fer en l'altre peu, el mateix. I sempre sentint les sensacions. Ai, en l'esquerre tinc una sensació, en el dret tinc una altra sensació, en este punt o en altre punt. Perquè tot, com vos dic, és un reflexe del cos i que al final és un reflexe de la nostra ment i dels nostres condicionaments, ¿vale? Bueno, una altra cosa que vos deixo per a que aneu experimentant. ¿Vale? I per què fem això? Perquè és molt important el que és l'arrelament dels nostres peus, perquè és la base a partir de la qual construïm la postura i és el que ens dona confiança a nivell ja no només físic, sinó també mental, emocional, el que ens dona una confiança per avançar. Si us fixeu en la manera de caminar de les persones, uns caminen més de talons, altres caminen més de puntelletes, altres caminen més, com diguem, com xafantous. Entonces, cadascú és com, d'alguna manera, com ens plantem en la vida, no? Entonces, és important tindre un bon arrelament dels peus i tindre, per tant, un bon alineament de tot el que és el tendó d'Aquiles, els turmells, perquè això és el que ens donarà estabilitat després en tota la postura. Llavors, anem a fer un xicotet exercici d'equilibri. Mira, avui vos he portat un llibre molt interessant. És un llibre d'Iyengar, Luz sobre el yoga. No anem a llegir de teoria, però anem a fer-lo servir d'una altra manera. Mireu, agafeu un llibre o algun saquet que pese, que tinga volum i que es puga sostindre més o menys en el cap. I el que anem a fer és tractar únicament de mantenir l'equilibri portant el pes cap als peus. Llavors, quan tractem de mantenir alguna cosa en el cap, el que fem és que automàticament estirem les vèrtebres cervicals, el que hem estat treballant. I al mateix temps arrelem bé els peus. Si jo no posara aquesta tensió, si jo el que fera és que continuara en la meva atenció en la lumbar, possiblement el llibre en cauria, perquè ja no tinc l'arrelament complet de la postura. Així que un joc que podeu fer és tractar de mantenir un llibre i a partir d'ahí pues, podeu manejar la cintura, podeu manejar la cadera, intentant mantenir el llibre o un pes en el cap. Podeu manejar la cintura cap a l'altre costat, intentant mantenir l'equilibri. Penseu que estem fent un treball sobretot en la zona de la pelvis i dels turmells. Podeu provar, igual en cau, però tenim que provar, la vida és provar, postures en equilibri, ¿vale? En els braços en creu. Podeu provar en l'altre peu i podeu provar-ho molt això en els xiquets, en els vostres fills, perquè al principi tenen, alguns tenen problemes d'arrelar bé la planta dels peus. Pues tot el que siga jugar a aquestes coses, caminar per un espai, portant això en el cap, ens ajudarà molt a alliberar el que són les tensions en la zona lumbar i el que és el moviment lliure de la, de la cintura pèlvica. Penseu en les persones africanes, per exemple, que porten un pes molt gran en el cap i tenen molt de moviment en la pelvis i això els ajuda molt. Val? Llavors, vos animo a que treballeu d'aquesta manera també aquest exercici. Una coseta més, podeu fer, per exemple, equilibri sobre els dos peus, intentant mantenir la postura així. ¿Vale? Tots aquests exercicis pues, aniran molt bé. Molt bé, pues ja tenim la pilota, tenim el llibre, tenim el foulard per treballar això, i aprofitant que tenim el foulard, ja acabant la pràctica d'avui, ens anirem cap a terra. Recorde que les postures més restauratives són les postures en les que tenim tota la columna vertebral en terra. D'alguna manera s'alineen totes les vèrtebres i, per tant, és la postura que més ens ajuda a reprendre la nostra postura natural. Llavors, aprofitant que estem així,
anem a fer aquest exercici que ja conegueu, seria inspirarem en el centre, inspirem, aferrant bé tota la planta dels peus. A l'exhalar pujarem l'esquena, vèrtebra a vèrtebra, primer el sacre, després la lumbar, després dorsals, pressionarem suaument en els braços i en les mans. Des d'ahir inspirarem i fem un cercle en els braços, sempre tractant de mantenir el contacte dels braços, colzes i mans en terra. Si me'n vaig molt cap arrere, se me separaran els braços i ja no té el mateix efecte. Molt bé. Ara, exhala i baixa la columna, vèrtebra a vèrtebra. Primer la zona dorsal, després la zona lumbar i per últim la zona del sacre. Ara, inspira ahí i sent com l'aire va cap al pit, cap al tòrax, inspira. I ara, exhala i suaument tornes en els braços al costat del cos. I ho repetim dos vegades més. Llavors, inspira, sentint l'aire en la zona de l'esquena. Exhala, puja vèrtebra a vèrtebra pressionant en la planta dels peus. Inspira, obris braços fins on arribes, no tenses. Cara, relax. Exhala, baixa vèrtebra a vèrtebra. Inspira en la postura. I exhalant molt gustosament, tornes en els braços. I una vegada més, inspira en la postura. Exhala, puja vèrtebra a vèrtebra. Inspira, braços arrere, fins on arribes. Contacte de braços i mans en terra. Exhala, baixa vèrtebra a vèrtebra. Inspira en la postura, no tenses el coll. I exhala, torna en els braços. Molt bé. El que ves així, dos o tres respiracions. Vinga, i aprofitant que tenim així el fular o un cinturó, qualsevol que ens permetisca. Llavors, anem a passar el drap per baix de la planta del peu dret. No per el pont, sinó per baix de lo que seria els dits del peu. Molt bé, anem a deixar de moment la mà esquerra damunt de la cuixa. Relaxa el muscle. Intenta dirigir el sacre cap a terra. I ara, des d'ahir, estirem la cama esquerra en terra. Deixem la mà esquerra damunt de la cuixa. Intenta buscar un angle de 90 graus des del taló cap a el fèmur. I ara, inspira. I a l'exhalar vas obrint la cama cap a la dreta. Fins on arribes. Insistís que és preferible que el quedes així que t'embatges en tot el cos cap al costat. ¿Vale? És preferible quedar-nos en el punt on puguem mantenir el glúteo esquerre el més a prop de terra. ¿Vale? Si tot està bé, anem obrint lentament, lentament, i anem relaxant el braç dret cap a terra i acompanyant el moviment en la respiració. Relaxa l'angonal dreta, mantenim 5 respiracions. Exhala profundament. 2. Quatre. Vinga, a l'inhalar, tornem al mig. Anem a agafar els dos costats, mà esquerra a costat esquerre, mà dreta a costat dret, i des d'ahir portem la planta del peu esquerre novament a terra i portem el genoll cap al front, el front cap al genoll, estirant el taló dret, estirant, portant el genoll esquerre dret un poquet més actiu. Relaxen els muscles i desfem a poc. Fem l'altre costat. Vinga, passem el drap per baix. Tirem en el taló cap amunt. Activem el genoll esquerre. Sentim el pes en el sacre. Vale, quan ja tenim, agafem els dos costats en la mà esquerra. I ara estirem la mà dreta en terra, mà damunt de la cuixa. I ara el mateix, exhalant amb molta suavitat, anem obrint la cama esquerra.
Fins on arribem. Relaxem el braç esquerre, relaxem el colze en terra. I una vegada hem arribat al nostre màxim, sense forçar, mantenim 5 respiracions. Quan hagis fet les 5 respiracions, tornes al mig, inspirant. Planta del peu dret en terra, agarrem el cinturó amb les dues mans i portem el front cap al genoll i el genoll cap al front, activant, ben activa aquesta cama esquerra. Doblem. Per últim, agafarem i passarem el cinturó per baix dels dos peus, farem Supta Paschimottanasana, que es diu en suport. Llavors, el que anem a intentar és mantenir les cames ben estirades, els talons cap al cel, i sentir el pes en el sacre, no en la lumbar, és a dir, no en aquesta zona tant, sinó més cap a la zona del sacre. Val? Llavors, tirant els talons cap amunt, tractant de relaxar les espatlles, el que són els omoplats cap a terra, la mirada cap al cel, bueno, un poquet la barbeta cap a l'esternó, i des d'ahir activa, activa. I ara, si pots, apropa un poquet més les cames cap a l'abdomen, sense perdre l'acció del sacre cap a terra. Talons amunt, talons amunt, talons amunt, genolls ben actius, 5 respiracions. Una, cames actives, les cuixes roten cap a dins, els genolls roten cap a dins. Dos. Tres. Dos respiracions més, vinga, activitat. I exhalant, soltem, ens agafem els genolls. Portem el front cap als genolls, exhala tot l'aire, en un sospir, inspirant, portes l'esquena cap a terra, el cap cap a terra. Des d'ahir poses els braços en creu, suaument deixes les cames que caiguin cap al costat esquerre, molt suau. La mirada cap al costat dret, exhala. Inspirant, tornes en les cames cap al mig i molt suau, deixes que les cames caiguin cap al costat dret, la mirada cap a la mà esquerra. Una vegada més, cap a cada costat, inspire, torne cap al mig, exhale, cames cap al costat esquerre, és com un massatge pràcticament, sense forçar-ho. Tot l'aire fora. Una vegada més, al mig, inspirant, a la dreta, exhalant. Al mig, inspirant. I des d'ahir ens preparem ja per a un poquet de relaxació, per a Savasana. T'agafaries, per exemple, pots agarrar els glutis per a col·locar bé la zona lumbar. És molt important com s'entra en la postura de relax, perquè això determinarà si la relaxació és l'adequada o si no l'han aconseguit. Molt bé. Els peus estan separats, l'amplada de l'estora, més o menys, en els discs que cauen cap a l'exterior. Podem alçar un poquet el cap per a col·locar un poc més les vèrtebres dorsals. Si vols, t'agarres en les mans les escàpules contràries, els omoplats contraris, per a generar distància en la zona dorsal. I des d'ahir vas acomodant tota l'esquena dorsal, tot el cap. Si necessites un coixí, el poses, el que tu necessites. Els braços en les mans col·locades cap al cel i el quedes ja en una relaxació final. Com sabeu? Sentint la respiració i tractant de suavitzar poquet a poquet totes les parts del cos, fent un recorregut per tot el cos, vas quedant-te ahí en aquesta relaxació. Et recomano que el quedes entre 7 i 10 minuts. I així ho deixem. Fins a la pròxima.
Bon dia.